Guess she doesn't know how I need her, how I long for her, and I struggle when I'm not around her. But maybe I need this. En el ple de l'Ajuntament de Biar, corresponent al mes de setembre, es parlen, entre d'altres qüestions, de la proposta d'adjudicació de contracte de recollida de residus sòlids urbans. L'Ajuntament de Biar prefereix una vegada més comptar amb el servei d'una gran empresa per realitzar la recollida del fem del poble de Biar que buscar alternatives més beneficioses per a les propis veïns. Sense més, la nova contractació és per a ni més ni menys que 10 anys i una significativa quantitat de 2 milions d'euros, la qual cosa significa hipotecar al poble de Biar i impedir que un pròxim govern puga portar a terme altra política de recollida. L'equip de govern ignora el poble i evita els mecanismes de participació en les decisions que ens afecten a totes. La CUP de Biar creiem que el sistema de recollida actual és ineficient. Aquest servei hauria de ser més selectiu, com per exemple ho és la recollida porta a porta que evitaria l'acumulació, les males olors dels contenidors i la despesa que genera el soterrament dels mateixos. La proposta seria una programació de recollida anual, per diversos residus, paper, vidre de colors, envasos, orgànica, fem, acompanyat d'una campanya de conscienciació de la importància de reduir, reutilitzar i reciclar. Això ens podria ajudar a reduir el cost ambiental i econòmic que suposa ara. El ple va concloure amb la intervenció del veí Aramis López, que havia demanat mitjançant registre municipal esta possibilitat. López va recriminar a l'equip de govern l'actuació que s'està duent a terme en el centre històric de Biar. Des de la CUP, com hem denunciat en anteriors ocasions, pensem que s'estan realitzant uns canvis que poden durar dècades i s'està fent d'esquenes als veïns i veïnes. Pensem que, al cap i a la fi, són ells i elles qui transitaran diàriament per estos carrers. També s'està realitzant sense respectar l'empedrat característic dels carrers de Biar, un empedrat que fou instal·lat als anys 70 i que ha acompanyat els carrers del centre històric durant 4 dècades. Per desgràcia, sols han bastat unes setmanes per soterrar-les en paviment. So as you're mine, I am your everything. We are one life in different places at one time. There are no goodbyes. We are the air we breathe. Finalment, pensem que la participació dels veïns i veïnes és fonamental i cal escoltar-les i sotmetre a la voluntat popular aquelles decisions importants que les afecten i no simplement esperar que voten una vegada cada 4 anys. So as you're mine, I am your everything. We are one life in different places at one time. There are no goodbyes. We are the air we breathe, the electricity that powers me to life.